El nombre de persones hospitalitzades per coronavirus en les unitats de vigilància intensiva de la Comunitat Valenciana s'ha desplomat un 94% enguany. La reducció ha sigut del 96,5% en les hospitalitzacions en planta. De fet, avui dia, la Comunitat Valenciana és l'autonomia amb menor percentatge d'hospitalització per Covid de tota Espanya, 1,36%, i la segona en ocupació de llits, UCI, 4,11%, per darrere de la ciutat autònoma de Melilla, segons la última actualització del Ministeri de Sanitat. El mes de gener es tancava amb 670 persones en les UCIs valencianes. Avui dia, els hospitals de la Comunitat Valenciana atenen tan sols a 40 persones en les seues UCIs. De fet, un total de 14 hospitals de la xarxa valenciana tenen una o cap persona ingressada en estat crític per coronavirus, d'acord amb les últimes dades disponibles. Respecte a la situació en les plantes d'hospitalització, el 25 de gener hi havia 4.774 pacients i en l'actualitat 168. En concret, hi ha 5 centres que tenen una o cap persona amb Covid en planta. Estos nivells d'ocupació en planta, sent esperançadors, no ens han de fer baixar la guàrdia perquè la pandèmia continua.